¿Será café? Sí, una mierda. ¿Vamos? No, sisplau. ¿Cómo os va el cap de semana? Pensa-me. Bé, no pasa bé. Bé. Va ser riquilet, ¿no? Sí, va a buscar para pintar la habitación. Sí. Que ahí tocaba. Sí, home, ja era l'hora. Bueno, jo he vist. Aquest me'l mato. Així de tot l'altre. A mi aquest color no m'acaba d'agradar, ja l'he dit sí. A mi m'agrada només el color malva. Ton pare ja saps com és. Però així va, mira que... Malva, on vas amb el malva? Què? Una habitació malva i la resta blanca? Bueno, això com dos tons... Va, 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 per favor, eh? No sé, veig que... A vegades és unes coses... Perdona, un moment, em sona el mòbil, un segon, un segon. La Mariona m'ha
secat i ho estava mirant bé i doncs sí, la veritat és que m'agradaria molt anar a un estàlio. Però rotllo d'estiu a treballar o...? No, no, a viure. A viure i quan? Per sempre. Ja és el que em faltava escoltar. Ja és el que em faltava escoltar. Sí, riu-li, riu-li les gràcies. Riu-li, riu-li. No. Que riu-li és irònic. Vols dir irònic? Pues que és irònic, no fa ni puta gràcia a Austràlia. No fos aquí al costat, a Austràlia, a l'altra punta del món. Sí, perquè vull, perquè... I la teva família què? No compta la teva família. Bueno, ja els vindré a veure. I els vindràs a veure quan? A passar el metro. Austràlia, això és on està, Austràlia, eh? Sí, sí, està a l'altre punto. I et sembla normal. Bueno, però fa allà feina, guanyar diners, i entre l'estiu, cada any o una cosa així, perquè... Ah, cada any, estiu, vale, perfecte. Sí, de fet. Per part tu, bàsicament. Què t'hem fet nosaltres? Bueno, doncs moltes coses. Què t'hem fet? Digues. Teniu aquí lligat. Aquí què? Aquí lligat. T'han deixat fer sempre que heu volgut? No. No, i això... Com que no? Viatjar, jo. Ja no te pots viatjar, fes-te un viatge, però t'has de viure tota la vida a Austràlia. Perquè ara m'ha sentit una oportunitat i ara vull viure a Austràlia. Una oportunitat, ja. I aquí a Europa no hi ha oportunitats. Jo vull viure a Austràlia, m'agrada Austràlia. Ets un egoista. I la teva família què? Tot el que hem fet per tu, t'hem cuidat sempre, t'ho hem pagat tot. No t'hem privat de res, has fet el que has volgut. Viatge, vols anar-te de vacances? De res, no? De res, de res. De què t'hem privat? Doncs a moure'm. Sento jo lligada, ja us ho dic. Però què dius, lligada? De què t'hem privat? Doncs d'anar fora, d'anar fora, jo no puc viatjar fora, sempre els que... Ves, ves, però vas 4 dies, coi, no te'n vas a viure a Austràlia a l'altra punta del món. Prou! Estic cansada de sentir-vos a discutir sempre, sempre, prou! Ja n'hi ha prou! Se'n vol a Austràlia, se'n vagi a Austràlia! Per sempre, et sembla bé? Et sembla bé? I em sembla bé. Què passa? L'estimes la teva filla? No l'estimes? No, però m'entén. No és comprensible, això. No t'entenc ni a tu ni a tu. Estic cansada. Jo no t'entenc. Cansada! Si m'estàs dient que t'és igual que la teva filla se'n vagi per sempre a l'altra punta del món. Però jo ja soc gran. Et sembla bé, de veritat? M'és igual que siguis gran. No es tracta de ser gran. Es tracta de tenir una mica d'empatia amb la família, coi. Això ho dius ara. Després diràs, hòstia, he anat amb els papes, quina mandra, i a sobre 15 hores de vol. No vindràs, no vindràs. Per això, vull saber, digue-m'ho a la cara, què collons t'hem fet. No, ni Jordi ni hòsties, què collons t'hem fet. Saps que no vindràs? Què t'hem fet? Vindré, vindré, clar que vindré. Això ho dius ara. No, és igual, el problema és que vull aquí. Ja està, que no és cap problema, el meu estrany és un problema preciós. Ja saps que la teva mare per les cames no li va bé. No, el problema és que si els altres cap passat ens hem de quedar aquí, tota la família aquí i tota la gent que viu aquí, en aquest poble vingui una puta botiga. Jo no vull viure aquí, saps? Ni treballar aquí, una puta botiga. Doncs vés-te'n, vés-te'n, però per Europa. Tinc ganes de fer el que a mi em dona la gana. M'has parlat d'Anglaterra, vés a Anglaterra. Però Anglaterra no vull l'altre així, jo vull anar a Austràlia. Sabeu que m'hi ha? Que se'n va sopió. No us aguanto més, ni a tu perquè crides, ni a tu perquè ets una pista de merda. I tu no t'has cridat? O sigui, te'n vas i et deixes la paraula de boca?